xiquets i xiquetes, com esteu? Heu dormit bé? Jo sí. Sabeu, aquesta nit he tingut un somni, perquè tenim tantes ganes d'anar-nos-en a la platja, a la muntanya, de passejar, però com de moment no pot ser, jo m'he fet una platgeta, perquè us vull explicar el conte d'aquesta petita balena. Veieu que bonica és? Voleu que us l'expliqui, la història de la balena? Doncs diu així. En un poble de pescadors hi vivia en Noé amb una caseta amb el seu pare pescador i 6 gats. Mireu, n'hi havia un gatet negre al terrat, 2 de rossos i 3 més blanquets que sempre estaven voltant pel poble. Aquella nit va haver una gran tempesta i tot el mar es va revolucionar, les oles... Vinga, i pobreta balena anava amunt, avall, feia molts llamps i trons. Tanta tempesta va fer que la petita baleneta va anar a parar a la sorra i no podia tirar enrere. Així que, de bon matí, quan va començar a sortir el sol, doncs el pare pescador va dir: Noé, me'n vaig a la meva barca a pescar. Va agafar la barqueta i se'n va anar mar endins. En Noé, com cada matí, després de donar l'esmorzar als gatets, se'n va anar a passejar. Passejava per la muntanya i deia: a veure, avui què m'ha portat al mar? Quines petxines més boniques! Aquesta tenia forma d'escaleta de cargol, mireu. Anava passejant i de cop, quan es va girar, va dir: ui, què és allò que està tan llunyà? Sembla una pedra gran, vaig a mirar. Però tal com s'hi va apropar, va veure que era una balena xicoteta, i va dir: ui, què ha passat? Amb tanta tempesta el mar t'ha arrossegat, aviam si puc ajudar-te. I la volia portar al mar, però no podia. Diu: no et preocupis, m'inventaré alguna cosa i cuidaré de tu. En Noé, amb unes quantes trossets de fusta, va fer-li un carretó. I va dir: t'arrossegaré i et portaré a casa i allà et cuidaré. No et preocupis, balena. I li va fer un petonet. Va agafar la corda i la van arrossegant, fins que va arribar a casa seva. Bé, com va poder, va posar la balena a la seva banyera. Li va omplir tota plena d'aigua i li va dir: jo et faré companyia i mentre et cures bé de les teves ferides et cuidaré, et portaré sardinetes per menjar, t'explicaré històries del poble i també podem posar una miqueta de música. Tu no et preocupis. Diu Noé: què et passa aquesta nit? Veig que no vols sopar. Diu: ai, pare, estic una miqueta nerviós, no sé com dir-t'ho. Es va posar una bossa i diu: què fas? Diu: me'n vaig un momentet. Diu: no, algú està passant. Bé, prefereixo dir-t'ho. És que he agafat del sopar 2 peixets i me'ls he posat a la bossa. Però què és el que et passa? Diu: doncs vine amb mi, t'ho explico, però no em renyis, Mentre en Noé i el seu pare es dirigien al bany, el pare va dir: ui, però què hi ha a la banyera? Diu: és una petita balena, és que me l'he trobat a la voreta de la platja i no podia entrar. Diu: home, però no t'has de preocupar, ho has fet molt bé això, que la volies cuidar, no? Doncs no et preocupis, jo t'ajudaré, però crec que el millor que podem fer és demà de bon matí portar-la a la mar. Agafarem la barca de bon matí i ens n'anirem. Diu: val, però avui em vull quedar amb ella, em puc quedar a dormir al seu costadet? I esclar que sí. Mira, et farem un llitet. I si vols, fins i tot em quedaré amb tu i us faré companyia els dos. Així que el pare, el Noé, es van tapar amb una manteta, la balena es va quedar dormida fins a l'endemà. I va ser com de bon matí el pare del Noé va ajudar-lo a carregar a la balena a la seva barqueta i se'n van anar mar endins. Van pujar i van començar a anar mar endins, i quan van arribar, entre tots dos, la van baixar.
Quan ja va estar la balaneta a dins l'aigua, ja van estar contents. Diu, però passa-t'ho bé, diu, sí. Diu, mira, els peixets ja et venen a veure. Ei, balena, sort que has tornat. Estàvem tots preocupats per tu. Sí, m'han ajudat en Noé i el seu pare. Així que la balaneta els va tirar un petonet i se'n va anar mar endins, i va estar molt contenta. I així va ser com la balena va tornar a la mar on havia d'estar, perquè en aquella banyera no hi cabria, que es faria massa gran, i havia d'estar al mar. Però tot i així, la balena i en Noé van fer una promesa, van dir, cada matí et vindré a veure i amb la teva cua em faràs una salutació. Hola! I tots van ser super i super feliços, cada un al seu lloc. I conte contat, conte acabat. Adeu, espero que us hagi agradat molt aquest conte. La balena. Adeu, un petonet. Us estimo.